Obrim la taula, s'incorpora Eugenio Viñas, bona vesprada, què tal? Bona vesprada, molt bé. Com estàs? I David Peris, psicòleg esportiu, bona vesprada. Anem a parlar de futbol, anava a dir, però precisament de futbol poc, no? Anem a parlar del que no és futbol, Sí, perquè avui portem una nova edició del programa de ràdio documental Focus d'esta casa d'Apunt Mèdia a la televisió. I avui parlarem efectivament de futbol i pares, no? Perquè és un còctel, sembla, explosiu. Jo només vull dir que a la Comunitat Valenciana hi ha 105.000 federats de futbol. Si multipliqueu per pares, iaios i tios, penseu cada cap de setmana, en més de 3.000 partits, quanta gent està pendent d'això. Quanta gent barallant-se. Per això deia jo que no anem a parlar de futbol, sinó el que comporta moltes vegades l'anar a veure els teus fills, no? I com es comporten els pares. El que genera. I només anem a parlar, a clavar la poteta en el futbol, però hi ha més esports, i ara parlarem amb David que hi ha més esports que també generen violència, però clar, ningú té la representació que té el futbol. I sí, és cert que és un tema molt important i que pensem que les autoritats i federacions s'han de prendre molt més en sèrio del que s'ha fet fins ara. I posar en valor precisament els valors que té tot esport i també el futbol, com no? Que es deixa de banda moltes vegades. Aprofitant que tenim l'expert així, els pares són part del problema de la violència en el futbol quan juguen menors? Bueno, són part del problema, però també part de la solució, no? Perquè de fet n'hi ha molts pares que funcionen molt bé. El problema és que també hi ha molts pares i mares que no funcionen tan bé i això fa que hi hagi conflictes que hi hauria que d'alguna manera solucionar, no? O per almenys previndre d'alguna manera. Anem a conèixer, si vos sembla, la història de Joan Alòs. Ell va ser agredit fa 5 mesos pel pare d'un jugador d'un equip rival. Un partit de xiquets de tan sols 11 i 12 anys. Joan, en concret, va patir una fractura nasal. Joan Alòs és entrenador de l'Alevia de Meliana i té al seu càrrec un grup de xiquets d'entre 11 i 12 anys que cada setmana acudeixen al camp de futbol de la localitat per a jugar, entrenar, però sobretot per a divertir-se. Però l'ombra de la violència en l'esport base planejava sobre el partit que disputaren el passat 28 d'octubre entre els alevins de l'Alboraya i els de Meliana. El resultat va ser un 3-4 a favor dels Alòs, un fet que va enfadar molt a un dels pares dels jugadors de l'Alboraya y que va a agredir amb gran violencia. Y bueno, me acerqué a él a unos 30 centímetros, él coge impulso hacia atrás y me golpea una parte brutal con la cabeza que impacta en la nariz. Joan va patir per els seus jugadors, uns xiquets que van presenciar els fets en primera persona i a qui els va afectar sobretot al terreny de joc. Y los chavales, pues al día siguiente, cuando pasó todo esto, el lunes siguiente, pues psicológicamente estaban muy tocados. Lo vivieron porque lo vieron. Desde la ventana del vestuario se vio. Malauradament, la violència en l'esport base és molt habitual. Como ya genérico lo que aquí que se vive ya casi siempre, porque al fin y al cabo todo se ha visto. Mallorca, pasó en Zaragoza, pasó también en un equipo de la Comunidad Valenciana como la Señera, que agredieron a un árbitro, luego fue a la Guardia Civil que l'havien agredido. De moment, moltes institucions com la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana han posat en marxa diverses iniciatives per a acabar amb la violència en l'esport. Aquí los chiquillos vienen, aprenden, disfrutan, que es lo principal de este deporte, que disfruten. Vamos, que al fin y al cabo se van a acabar cargando lo que es el deporte tan bonito como es el fútbol. La violència en l'esport base s'ha convertit en un problema social que cal erradicar i inculcar sobretot als pares i mares dels jugadors que el futbol comprèn altres valors molt allunyats de l'agressivitat. Malgrat l'atac, no ha deixat la seva activitat, Joan és un valent. Clar, és que si l'haguem de deixar no tindríem àrbitres, no tindríem... No, entrenadors en el seu cas. I, de fet, treballant en Focus, hem arribat a un punt de violència que no és molt conegut i que ens ha deixat com a mínim una espurna per a continuar tirant del fil, que és la violència soterrada, és a dir, els xiquets que amb els pares, quan tornen a casa, tornen en silenci i converses com estic perdent molt de temps, els diners que s'estan gastant, tot això. I això ja és com l'etapa final, però és que hi ha moltes etapes abans i el paper dels pares és fonamental en l'educació, que és el que està succeint als camps d'esports, que s'estan formant i que estan jugant. I hi ha pares que s'obliden d'això i hi ha xiquets en edats molt menors que tenen patrocinadors i que estan cobrant diners. I aquesta pressió econòmica
cada vegada és més gran o cada vegada és més palesa, més ens arriba. I això està generant una violència que, ja vos dic... De baixa intensitat. Sobretot la de baixa pressió... intensitat fins que arriba algun dia que és un pic, no?, que brolla per ahí. Però al cap i a la fi, on queda tota la violència dels xiquets que, quan tornen a casa, tenen aquest silenci, que hi ha un pare d'un altre xiquet que li diu «Ui, no has jugat bé, això no s'ha fet bé». La violència cap als entrenadors, que és una violència també mig soterrada, és a dir, la pressió de «per què no poses al meu fill?», «per què fas aquesta estratègia?», «per què han de jugar tots i no han de guanyar?», «el meu fill necessita guanyar». Són moltes vessants, moltes hores que se passen ahí i que s'han de prendre. David, tu com psicòleg esportiu, crec que també eres entrenador i pare. Sí, futbol sala i pare també, sí. Per cert, el meu fill avui compleix 8 anys. Mira, felicitats. Felicitar-lo a Àlex. És futbolista també? També és futbolista. Agrada el futbol. I com ho porta ell? Pel que deia Eugenio, que a vegades és veritat que la pressió, sobretot dels pares que volen que aquest xiquet, que aquest fill seu siga Messi, per dir-ho d'alguna manera. Sí, realment en general estem enganyats, perquè, per exemple, per a que el xiquet pugui ser Messi a nivell mental, és important que se centri en el que depèn d'ell, vull dir que s'obliden poc del resultat. Això des de la psicologia ho tenim molt clar. De fet, tenim un exemple en l'esport professional, que és Rafa Nadal, que les declaracions que fa i tot el que diu té que veure en el que depèn d'ell. És a dir, quan juga està jugant, no està guanyant, està jugant. I el que estem fent en general, o el que més se veu, és quan els pares, quan un xiquet de 5 anys fitxat per un equip important o el porta a son pare al tennis, el que vol és que guanyi, que estigui pendent de guanyar. I al final, per a poder guanyar, tens que fer el millor que depèn de tu. I això a nivell motivacional sabem que és bàsic, i inclús a nivell de controlar variables psicològiques com l'estrès o l'autoconfiança, el que estigui acostumat a fer el que depèn d'ell i a que seguisca jugant un esport, que és el futbol, el tenis, el bàsquet, l'esport que siga, però que jugui, perquè és un joc, és fonamental per a que rendisca bé. És que el divertir-se s'està perdent, clar. Hi ha un perfil de pare violent o pare agressiu o qualsevol família pot trobar-se en aquesta situació? Jo crec que igual els models que apareixen per ahí té que veure en el pare que el que vol és que el xiquet guanyi, l'entrenador que vol guanyar, perquè segurament si el seu equip guanya l'any que ve s'apunten més xiquets a aquest equip, independentment de si treballen bé o malament, i això està ahí. De fet, fa poc escrivia un article sobre pares tòxics en l'esport de base. I com es penalitza a aquest pare que insulta? Si es penalitza, clar. El problema és que jo crec que la societat està canviant de manera molt ràpida i que hi hauria que fer un treball en pares que s'han fet, però cada vegada és molt més important que tots els agents de l'esport, en aquest cas els pares, també els entrenadors, també els àrbitres, també els dirigents, facin la seva feina ben feta per a que els xiquets i xiquetes que estan fent esport puguen desenvolupar-se bé en el seu esport. En alguns casos ja no els deixen entrar o penalitzen en no anar a algun partit. En el nostre territori ha estat pares expulsats i xiquets expulsats. Per què xiquets expulsats? Per exemple, al final els xiquets paguen les conseqüències dels pares. Sí, això anem ara de seguida, però per exemple, en els camps d'esports municipals tu no pots dir-li a un pare que està prohibida l'entrada, és un espai públic i tan sols, i si expulsaves el pare estaria darrere la tanca a 5 metres del fill i del camp, és a dir, que de vegades és surrealista. Però sí, és cert que finalment què han de fer alguns clubs? Doncs expulsar el xiquet, expulsar el pare. És una decisió molt dolorosa. Però com estava dient Juan, i com es va comentar el president de la federació a Focus i també el president, per exemple, del Manisense, hi ha xiquets que d'alguna manera estan demanant que se'ls protegisca del seu pare, o com a mínim deixar terrible això que estàs contant. Sí, però és que el que es fa és expulsar el xiquet o expulsar el pare. Encara s'agreuja més. Què podem fer en això? Recursos, sobretot de psicòlegs esportius, que cada vegada més han d'estar presents en això, i sobretot una consciència social de que els pares han d'entendre el que està passant ahí, que és que estan jugant i que s'estan formant i que no està Messi darrere. Però també ha dit... L'important és educar en els valors, no? El futbol, una de les finalitats és eixa, no? Treball en equip... I que les té el futbol, I que només arribaran o està bé estar físicament, però també psicològicament, no? Perquè han d'estar forts en aquest sentit. Jo crec que hi ha coses que estan relacionades. És a dir, primer, el xiquet o xiqueta, el primer que és una persona. I anem a treballar perquè aquesta persona sigui una bona persona, que siga capaç d'enfrontar-se a les necessitats que tindrà en un futur, no? És a dir, que el que comentaves tu de treballar valors, no? I que a més, aquests valors li ajudaran per a ser millor esportista.
Però jo crec que primer està la persona i després està l'esportista, encara que està tot relacionat. No? I això moltes vegades la gent s'oblida, és a dir, el que estan fent moltes vegades en aquest tipus de comportaments és inculcar al xiquet, associar que quan va a una competició esportiva o a un entrenament esportiu o quan té que parlar amb son pare sobre esport, li genera una tensió. I això ho està associant, s'ho està portant. Quan té 5 anys ja està dient jo vaig a jugar i em tinc que trobar malament, em tinc que sentir malament, tinc que passar-ho malament, i això, si ho aprèn quan té 5 anys, quan tinga 20 anys va fer el mateix, va ser un jugador que tinga por davant de situacions difícils, va ser un jugador que rendisca malament i va ser un jugador que no suporta la pressió. Si fem tot el contrari, aconseguirem el contrari. I per això jo crec que la gent en general està prou equivocada, no? en aquest sentit. Ens n'anem ara fins al Càcer, connectem ja amb el nostre company Rubén Dempere perquè està amb la portaveu de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Rubén, molt bona vesprada, endavant. Bona vesprada, Juan. Així és, estem amb Yolanda Folguera, portaveu de la Federació Valenciana de Futbol Base, i el primer que li volem preguntar és què s'està fent des de la Federació Valenciana per a combatre esta xacra de la violència en el futbol que practiquen els xiquets, els menuts. Hola, buenas tardes. Sí, desde que entró la nueva Junta Directiva y nuestro presidente Salva Gomar, uno de los temas prioritarios es erradicar la violencia, tanto verbal como física. Entonces, ya, hoy por hoy, hay que pensar que el fútbol mueve mucha masa social y entonces al final son más de 3.000 partidos durante los fines de semana y los actos de una minoría enturbian el deporte como tal. Entonces ya hoy por hoy desde la Federación se ha formado un comité de valores y deportividad. De hecho hemos querido quitar la palabra violencia, ¿vale? Porque al final el fútbol aporta muchas cosas positivas. Entonces las medidas que hoy por hoy se están tomando es primero intentar prevenir la violencia. ¿Cómo? Pues formando, orientando tanto a padres, entrenadores. Estamos también incluso estudiando el endurecer las sanciones cuando sean por temas de violencia en los campos de fútbol. Lo que queremos hacer también es valorar las cosas positivas que se hacen. Por ejemplo, hay que premiar también, igual que se da un premio al máximo goleador, pues premiar también al jugador o jugadora de que tenga la máxima deportividad, o al equipo con menos sanciones, o al club que menos amonestaciones haya tenido. Entonces, un poco reforzar esas cosas positivas, porque el fútbol tiene muchas más cosas beneficiosas para los deportistas que negativas. Entonces, hemos mirado una medida que se está haciendo hoy por hoy ya en Cataluña, que es cuando en un partido de fútbol base el árbitro oye insultos por parte de las gradas, oye insultos para el partido 1 minuto, incluso si esto es reiterativo puede llegar a suspender el partido. Yolanda, estaves parlant de sancions, de la possibilitat de fer més dures aquestes sancions. Quines són les sancions que hi ha a hores d'ara, que s'apliquen a hores d'ara? Pues se está incluso cerrando los campos. Depende de la gravedad que tenga la causa que se ha hecho, pues se puede cerrar de 1 a 3 semanas los campos y dejar de jugar en esa instalación donde ha ocurrido un acto violento. Se cierra completamente el campo para todos los equipos, y luego multas económicas también. Y entonces se está estudiando, desde luego, endurecer el tema de las sanciones, incluso mirar a ver de qué manera los padres, que muchas veces son los que actúan, hemos comentado que a veces una minoría pues ensucia todo, pues incluso los padres algún tipo de sanción. Yo soy consciente de que ya hoy por hoy hay clubs que no permiten la entrada por algún acto de este tipo, y es fácil hacerlo desde el club donde es la casa donde ha pasado. Luego se está intentando de qué manera fuera tampoco se permita la entrada. De hecho se está planteando tener delegados federativos que vayan a los clubs más conflictivos y que miren, que observen a ver qué pasa, para poder estudiar lo que ocurre y hacer una sanción en ese tipo de campos donde son más problemáticos. Lo mismo que hay federativos, cuando hay algún problema, pues observadores a nivel antiviolencia. O sea, el objetivo de la federación es violencia cero, y tiene que ser con ayuda un poco de todos los colectivos, padres, madres, técnicos, directivos, clubes, pues con la ayuda de todos creo que lo lograremos. Molt bé, moltes gràcies, Yolanda. Esperem que sigui així pel bé de tots.
Gràcies, Rubén Dempere. Estem acabant, per tant, vos demano el terratrèmol final parlant d'estos dies de mascleta. Sí, jo només volia apuntar un parell de coses. Una d'elles, que això no només passa al futbol, que a esports inclús individuals succeeix en la mateixa virulència, però no hi ha 3.000 partits cada setmana. Però també succeeix igual. Molt en compte, m'estava comentant abans David, però també ho hem parlat al programa, el tenis, per exemple, que és un esport relativament tranquil, no està molt tranquil en aquest sentit. Per què? Perquè, torna a dir el mateix, hi ha patrocinadors en xiquets molt xicotets, però molt xicotets, perquè molt xicotets és menor de 10 anys de vegades, patrocinadors. I per últim, posar en valor que hi ha clubs com Malilla, Manisense, Patacona, Amistat, Plaza d'Argel en Alacant, que estan fent mesures des de fa molts anys, com protecció als entrenadors, com un tercer temps heredat del rugbi, que és que els xiquets han de parlar després de quan acaba el partit en un tercer temps d'esbarjo. Estan fent ja mesures, més enllà del que fa la federació, els clubs se ho estan prenent molt seriosament. David Peris, per acabar. Sí, jo un poc crec que les mesures hi hauria que fer sobre les accions, és a dir, quan passa alguna acció violenta, òbviament hi ha que fer alguna cosa, però també, sobretot, per la prevenció, no? És a dir, la millor manera de que no aparega una conducta és que no aparega, no? És a dir, i sobre això, bueno, és important que tots els col·lectius estiguin implicats, no? Treballar ben tots per a que tots fem el millor per als xiquets i xiquetes que fan esport, no? Imposar uns valors clars des de les federacions, des dels clubs. Sí, de fet, nosaltres estem fent des de la Fundació Esportiva Municipal de València un programa que es tria ISO 5, que ara mateix, des dels clubs, les entitats esportives de València, el que poden és demanar això, un treball per a pares, no? Que els psicòlegs de l'esport poden fer uns tallers ahir i és una iniciativa més, no?, per aquest tipus de qüestions. Vull dir que jo crec que és un treball de tots i que entre tots, de fet, la Federació de Futbol també va fer fa unes jornades de violència fa poc més d'un any que van participar i crec que és un treball de tots i també gràcies a vosaltres per donar visibilitat i perquè entre tots fem que els xiquets i xiquetes al final puguen disfrutar i beneficiar-se el màxim possible de l'esport que practiquen. Moltes gràcies. El programa complet, com sempre, en Focus, en A.Ràdio. Al web d'A.Media també. Gràcies. Gràcies.